Bona tarda. Com hem dit abans, en aquesta trobada no fem la presentació d'un nou llibre, és una reedició del Recull Casolà amb la col·laboració de l'Ajuntament de Llançà. Potser, com molts ja sabeu, inclús el teniu, el primer Recull Casolà es va editar, que és aquest, es va editar l'any 2008 i aquella tirada va ser dins de la col·lecció Sant Silvestre d'aquí de Llançà, amb una primera portada, que és aquesta, i després les següents reedicions s'han anat fent amb aquesta portada, que és una postal que és típica de Llançà i ho fa poder una mica més gustós de comprar i de veure al mirar. Després, les reedicions. Les reedicions han anat sorgint sobretot atiades per la demanda dels lectors interessats en les parles dialectals o locals. El Recull Casolà, amb els anys, ha acabat sent un compendi de referència entre els amants i estudiosos de la lingüística dialectal. Però per mi va ser un llibre molt tècnic i complicat de fer, sobretot perquè s'havia de referir a la intrínseca realitat de la nostra parla, típica i local, que ens identificava i que anava camí de desaparèixer i que, com podem comprovar avui en dia, la nostra parla ha acabat quasi desapareixent. Poder donar llibre per enllestit em va ocupar 11 anys de seriós treball de recerca i estudi, el que vaig tenir que aplicar-m'hi d'una forma totalment autodidacta. Atenent això, cal que us digui, pels que no ho sabeu, ara ho ha dit l'alcaldessa, que jo soc cambrer, no tinc estudis de filologia, ni de lingüística, ni de dialectologia, ni de gramàtica. Per tant, el que jo digui aquí és una opinió subjectiva de les meues impressions personals a l'esdevenir de la nostra parla a través dels anys, amb la que hi podeu estar d'acord o en desacord. Per què em vaig embolicar amb una empresa tan allunyada del meu treball habitual i per la que no tenia ni estudis, ni unes normatives ni directius ple establertes per engaltar-la? Doncs no puc negar que va per ser culpa d'un emprenyament personal contra la pressió que patia la nostra manera de parlar per part de persones foranes i dels mitjans d'informació i comunicació que, seguint la normativa establerta, miraven el llenguatge que ens identificava. Això va ser el primer que va encendre la metge. Pensava que calia que de manera immediata algú, en aquest cas va ser jo, anotés i recollís per escrit tots aquells mots, maneres de dir, frases fetes típiques de Llançà i de la contrada, abans que el nou català normatiu les esborrés. Ja no de la nostra parla quotidiana, sinó fins i tot del nostre record. Feia pocs anys que havia nascut TV3 i, evidentment, el català que feien servir no tenia cap ni un dels mots típics de casa nostra ni de cap altre lloc singular de Catalunya. Així, sent com som un poble que rep molt de turisme de Barcelona, aviat van començar a aparèixer els visitants catalans que s'atrevien a corregir a llançanencs i llançanenques que feien ús de la seva manera de dir de parlar de tota la vida. Escolti, que això no es diu així, això es diu allà, que pipingui, i sempre amb la supèrbia que et dona el recolzament institucional d'una televisió nacional catalana. És que la tele ho diuen així. A més de lluitar contra els castellanismes, ara, els adeptes a la catalanitat lingüística havien de combatre la parla d'aquells catalans de poble que feien servir un llenguatge bàrbar i inculte. Això m'exasperava una mica. Així que, a part d'anar apuntant totes les paraules que recordava o sentia dir, vaig començar a documentar-me sobre el tema.